El consell de l'Institut Odontològic Mediterrani. Una neteja bucal ben feta mai és perjudicial. L'esmalt no pateix cap mena de mal i el treure el sarro fent que la geniva es mantingui sana. Per tant, ho farem cada cop que sigui necessari. Vine i deixa que et cuidem les dents. T'aconsellarem el que millor et convé. Estem a l'Avinguda Constitució número 49 de Sant Andreu de la Barca. Enric Llorca, actual alcalde de Sant Andreu de la Barca, optarà de nou a la reelecció en les properes eleccions municipals del proper mes de maig. Així ho ha fet públic l'agrupació socialista de la nostra ciutat després de que Llorca fos escollit com a candidat. Ahir a l'assemblea de l'agrupació socialista de Sant Andreu de la Barca em varen escollir com a candidat del Partit Socialista a les pròximes eleccions municipals. La veritat és que estic content, il·lusionat i a més agraeixo molt als companys que em van donar la seva confiança per encapçalar les llistes del Partit Socialista Sant Andreu de la Barca. Elecció després d'un procés de primàries demanat pel propi Enric Llorca. Jo havia estat proposat directament per l'executiva local, però agraint aquesta proposta que havia fet l'executiva, vaig renunciar i vaig obrir un procés de primàries per tal de que qualsevol que hagués volgut presentar-se tingués l'oportunitat de fer-ho. He estat l'únic candidat, no s'ha presentat ningú més i tothom ha tingut l'oportunitat i ahir va procedir a la votació. Una elecció amb el 97% de suport. Estic content i satisfet perquè ahir vaig estar escollit en el 97% dels vots emitits. Mica en mica ja es van coneixent els caps de llista de totes les formacions polítiques que optaran a l'alcaldia de Sant Andreu de la Barca el proper mes de maig.